Gràcies per haver vingut a aquesta convocatòria de premsa amb motiu de la presentació de la campanya que endega Catalunya Acció en defensa dels ajuntaments perseguits per la delegada del govern, Maria de los Llanos de Luna, que aquestes delegades els hi posen uns noms també, i que té com a objectiu doncs, que tots aquests ajuntaments tinguin penjada la bandera espanyola, ajuntaments doncs, que han estat anys i panys sense que un neixés a la seva façana, com és el cas, per exemple, de l'Ajuntament de Tarifa, alcalde de la població de la qual és alcalde en Jordi Formes. Bé, davant d'aquesta campanya, que ja fa temps que es va iniciar, la delegada del govern, que és la versió actual de la virreina d'Espanya a Catalunya, davant d'aquesta ofensiva que té com a objectiu que totes les, no només les façanes dels ajuntaments, sinó que també qualsevol institució pública o edifici públic, com biblioteques, com escoles, també facin onejar la bandera espanyola, hem decidit doncs, respondre a aquest atac enfurismat de la delegada Maria de los Llanos de Luna, amb una campanya la qual pivotarà, per dir-ho d'alguna manera, sobre el manifest o el comunicat que jo tot seguit els llegiré i que després als representants de la premsa se'ls hi repartirà. El manifest es diu En defensa de les nostres banderes i diu: Catalunya és tractada cada vegada més com una colònia i la delegada del govern espanyol a Catalunya, Maria de los Llanos de Luna, vol que ho recordem tot hora i a qualsevol lloc. És per això que està perseguint amb fúria inquisitorial tots els ajuntaments catalans que no pengen la bandera espanyola a la seva façana. Però no es conforma amb això. La seva malaltissa obsessió imperial ha fet que ens la vulgui imposar la totalitat d'edificis públics, com ara escoles, zones esportives o fins i tot biblioteques. Vol a tots els catalans rojigualdos per imperatiu legal, exactament igual que en temps del movimiento. Com que la llei de banderes és una llei espanyola, Catalunya sempre tindrà les de perdre fins que arribi la independència de la nostra nació. Davant d'aquest fet, podem acatar com a simples vassalls la seva llei sense piular, o bé, podem respondre amb dignitat i patriotisme. Si creiem que amagant el cap sota l'ala assolirem la llibertat, anem del tot errats. Els atacs contra Catalunya que queden sense resposta són sempre una batalla perduda i mai no s'ha guanyat res només resistint. Així doncs, si Espanya i la seva virreina Catalunya, és a dir, la delegada del govern, vol una guerra de banderes, guerra tindrà. No defugirem el conflicte i utilitzarem totes les armes que tinguem al nostre abast. És per això que Catalunya Acció crida el centenar llarg d'ajuntaments catalans amenaçats per Llanos de Luna per no penjar la bandera espanyola a respondre-li amb fermesa, tot declarant que a partir d'aquest moment cap d'ells ni comprarà cap producte espanyol ni contractarà cap servei d'una empresa espanyola. A més, caldria que suggerissin als seus veïns favorables a l'actitud de l'Ajuntament respecte a la Rojigualda que segueixin l'exemple del consistori. No faran res més que el que fan molts espanyols amb els productes i empreses catalanes. Un fet, no oblidem, que està perjudicant greument a empreses del nostre país que tenen en el mercat espanyol bona part de la seva facturació i que, en conseqüència, posa en perill molts llocs de treball de la nostra gent. Finalment, cal advertir als ciutadans espanyols que el millor mercat de moltes de les seves empreses és precisament Catalunya i que si les seves vendes disminueixen a partir d'ara en aquest territori, la responsable té noms i cognoms: Maria de los Llanos de Luna. Ella en serà la culpable i és a ella a qui hauran de demanar explicacions. Barcelona, 8 de març de 2012. I ara cedeixo la paraula a Àlex Acero, regidor per Solidaritat Catalana a l'Ajuntament d'Arenys de Mar i membre de Catalunya Acció. Molt bon dia. Bé, estem aquí perquè l'obligació dels alcaldes i dels regidors és de vetllar pel benestar de la nostra gent. És el nostre deure polític i moral. Avui, si vostès agafen la segona pàgina del diari Ara, veuran que expliquen que hi ha comunitats autònomes
que són les beneficiàries del Fons de Solidaritat Interterritorial i que això els dona un superàvit fiscal. Aquest superàvit fiscal l'estan fent servir per baixar els impostos per sota del nivell que el propi estat està marcant. Sabem també, ara entenem per què hi ha empresaris dels nostres municipis, dels nostres polígons industrials, que reben trucades procedents d'aquestes comunitats autònomes oferint-los terrenys gratuïts, oferint-los rebaixes fiscals, que com hem vist ja sabem d'on venen, rebaixes fiscals o exempcions fiscals perquè les nostres empreses traslladin la seva seu a altres comunitats fora de Catalunya. És a dir, que amb els nostres impostos estan exportant llocs de treball, en una situació en la que estem. Paral·lelament, els municipis i els regidors estem veient que en l'any 2012 les retallades en matèria de polítiques actives d'ocupació han patit són de l'ordre del 70, 80 i 90%. És a dir, ens estem jugant als llocs de treball de les persones. Hem de veure, els regidors i alcaldes, hem de veure doncs, el patiment de la nostra gent a causa de tot això. És per això que els municipis demanem i volem i ens declarem territori lliure sobirà. És per això que ho simbolitzem amb les banderes. Per què? Perquè volem defensar a la nostra gent, volem defensar el benestar de la nostra gent. Ens preocupa molt veure cada dia famílies que són desnonades de casa seva, perquè s'han quedat sense feina. I aviat es quedaran sense país si continuem així. Davant d'això, la delegada del govern, Llanos de Luna, pretén que mirem cap a una altra banda, pretén que estem de braços plegats als municipis i pretén castigar els municipis que es declaren territori lliure i sobirà, que pretenen pagar els seus impostos a la Hisenda Catalana per donar total de liquiditat a la Generalitat i poder permetre doncs, tirar endavant el país i la nostra gent. I que a més ataca els municipis com Gallifa, que simplement el que fa és complir la llei de banderes, estrictament, la seva pròpia llei. Bé, doncs les accions de la delegada del govern incrementen i amplifiquen l'espoli, la fam i els desnonaments. Són accions hostils contra la nostra gent i hem de respondre. I això és el que fem. I ho farem contractant només a les empreses que donin feina aquí, que aposten per Catalunya i per la seva pròpia gent. I ho fem en defensa de la gent. Ja que no tenim possibilitats de fer regals fiscals, els donarem suport amb una contractació preferent. També fomentarem el consum sobirà en defensa del nostre lloc de treball. Això vol dir que el defensarem amb els nostres ciutadans i ciutadanes que facin una tria en clau nacional per salvar els seus propis llocs de treball. Res més. Gràcies. I ara Jordi Fornes, alcalde de Gallifa, per Solidaritat Catalana i també membre de Catalunya. La pretensió de la senyora Llanos de Luna obligar-nos a posar la bandera espanyola és antidemocràtica, perquè el poble català ha demostrat sobradament al carrer i a les urnes quina és la seva bandera. La persecució amb lleis injustes i arbitràries de les nostres institucions democràtiques per obligar-nos a posar una bandera que ens és estrangera és un acte que delata un cop més la prepotència de l'imperialisme espanyol i demostra que Catalunya és un país ocupat. L'estat espanyol està instal·lat en el nacionalisme identitari més excloent, enemic de qualsevol mena de diàleg i cada cop més allunyat dels principis bàsics de la democràcia. La decisió de no comprar productes espanyols com a resposta a la prepotència del govern d'Espanya i el boicot als nostres productes per part dels espanyols és una acció de legítima defensa de les nostres empreses, els llocs de treball dels nostres ciutadans i el futur del nostre país. Per salvar la nostra indústria, la nostra agricultura i el nostre comerç, hem de ser solidaris amb els nostres emprenedors, els nostres treballadors i amb nosaltres mateixos. La imposició de la bandera, l'espoli fiscal a què es veu sotmès al nostre poble i el boicot que ens fan els espanyols és la clara demostració de que Espanya està en guerra amb nosaltres i ens vol destruir moral i físicament una vegada més. Aquest cop, però, no se'n sortiran. Els catalans estem units i sabem que només hi ha un possible camí de futur, el camí de la independència.
Vull fer una crida a tots els ajuntaments que els han denunciat per no tenir la bandera espanyola, que no posin la bandera espanyola que tenen guardada a l'armari, sinó que vagin i comprin una bandereta i facin com hem fet nosaltres. Perquè d'aquesta manera es podran defensar davant dels tribunals, perquè la llei, com ja sabeu, perquè ja s'ha dit anteriorment, no diu de quina mida ha de ser la bandera, només quina preferència ha de tenir. Per tant, convido a tots els ajuntaments que es troben en aquesta situació que no deixin que la posin, perquè si no la posen no tindran defensa possible, que la posin, però que la posin de la mida que l'hem posat nosaltres. I d'aquesta manera es podran defensar davant dels tribunals i anirem a defensar-nos davant dels tribunals. I això és tot. Molt bé, doncs si hi ha cap pregunta... Jo volia comentar una cosa. La defensa. Ah, bé, sí. Sí, quants ajuntaments han estat denunciats? Centenar. Però per banderes o per territori? Per bandera. I per territori lliure sobirà també? També, però no, no tants. No tants. Per bandera crec que són uns 100 i escaig, aproximadament. Que de fet el procediment, que això doncs, en Jordi Formes ho sap perfectament, pot explicar, és un primer requeriment, un segon requeriment, i després hi ha un tercer requeriment. No, el tercer ja només no es farà, perquè llavors ja ve per la via contenciosa administrativa. I pot suposar la inhabilitació. El cas de Gallifa va ser el segon requeriment quan va posar doncs, la bandera espanyola a la mida de Gallifa. Igualment, ara ens han posat un contenciós administratiu, però bé, ja anirem als tribunals a parlar del que diu la llei, perquè la llei és molt clara. I diu que la bandera espanyola ha d'onejar el lloc preferent i d'honor, però no parla de cap mida. Només diu que no pot ser més petita que les altres banderes. Si les altres banderes no són allà, doncs no... La pots posar de la mida que convingui o et sembli adequada, que és el que fem nosaltres. I a l'Ajuntament de Gallifa li ha semblat adequada d'un pam de llarg. Jo us ho havia preguntat, tot ha sigut la delegada del govern, però també hi ha el sindicat aquell Manos Limpias o alguna així? No, no, sinó la delegada del govern la que ha posat. Vull dir, aquest sindicat també estava denunciant els municipis que s'havien declarat territori lliure i sobirà, sobretot no els que es declaren moralment fora de l'estat espanyol, sinó que declaren directament, no sé si heu tingut alguna... No, no, és que, a veure, en aquests moments qui encarna doncs, aquesta ofensiva contra els municipis catalans respecte al tema de la bandera i respecte al tema de declarar-se municipis territori lliure català és la delegada del govern, la Llanos de Luna, és a dir, és la persona en aquest sentit doncs, que congria doncs, aquesta Espanya més irredenta i aquesta Espanya doncs, que, si més no, en quant a banderes, doncs, ens voldria tornar, en definitiva, doncs, als anys més foscos del franquisme, on la bandera roja i gualda onejava doncs a qualsevol indret oficial del país. Per tant, el tema aquest de Manos Limpias, jo desconec, sé que hi ha hagut alguna cosa, però en aquest sentit tothom sap doncs, que Maria Llanos de Luna doncs, és la persona, en definitiva, és el braç executor d'aquesta política doncs, i d'aquesta ofensiva doncs, que pretén acabar doncs, amb aquells municipis que han demostrat doncs, una fermesa independentista i una dignitat patriòtica. Però el problema és que els ajuntaments, o sigui, ella ha denunciat que els ajuntaments es retirés la bandera espanyola o també ha obligat a que a altres llocs oficials que no siguin els ajuntaments també s'hagi de ficar la bandera? Les dues coses. Les dues coses. Allà on no hi era, vol que s'hi torni a posar, no hi era, hi havia estat a tot arreu. Els ajuntaments suposo que per llei es deu tenir, jo no sí, sí, conec, evidentment però, que per llei... A una sí. Biblioteca pública o a un col·legi... Doncs també, no, també, no, la llei també... No crec que per llei, sí. No, la llei de banderes espanyoles de l'any 81, si no recordo malament, si agafem la llei stricto sensu, la llei de banderes... A tots els edificis públics. I l'edifici públic, doncs, evidentment, doncs, una escola és un edifici públic, una biblioteca és un edifici públic, un pavelló poliesportiu és un edifici públic, si no recordo malament. És a dir, jo recordo, per exemple, que quan va sortir aquesta demanda o aquesta exigència de la delegada del govern, parlava, si no recordo malament, de biblioteques, escoles, sí, escoles i pavellons poliesportius com a exemple, com a tres exemples d'edificis públics, en efecte. Quants ajuntaments s'han sumat a la proposta? Gallifa i els altres.
I per això es fa la roda de premsa, perquè aleshores això significa una crida a tots els altres ajuntaments per tal que s'hi sumin, especialment, com és natural, els municipis de l'ANI, de l'Associació de Municipis per la Independència, bona part dels quals estan amenaçats pel tema de la bandera, evidentment. Llavors aquesta iniciativa l'heu impulsat vosaltres? Aquesta iniciativa l'ha impulsat Catalunya Acció, conjuntament amb dos membres de Catalunya Acció, que són un alcalde de Gallifa i un altre regidor de promoció econòmica de l'Ajuntament de Tres de Mar. Però esperem doncs, que evidentment doncs, tots aquests altres municipis també s'assumin i diguem-ne, en fi, facin doncs, la mateixa acció. No? Acabo recordant només una portada de l'ABC del diumenge passat, on es veia el president Mas bevent cava i el titular era que los desafíos no queden sin respuesta, parlant sobretot de la resposta del mercat espanyol amb el boicot al cava català per motiu de l'inici del procés independentista. Doncs aquí hauríem de respondre que evidentment els desafiaments contra Catalunya també, que pugui provocar la virreina, la delegada, Maria Dolors Llanos de Luna, tampoc queden sense resposta. Aquesta ocasió no quedaran sense resposta. Almenys per part de Catalunya. Aquest boicot com es vertebrarà? És a dir, si hi ha processos d'adjudicació, es mirarà, doncs, com es pot comprovar si una empresa té una sèrie de treballadors doncs, catalans i que té la seva activitat aquí, més enllà de la seva social, com ho pensen vertebrar-ho? O encara està en fase embrionària i s'ha de mirar com s'ha d'arribar aquí? Veure, saber com és fàcil de veure en les dades fiscals, on està la seu social, els treballadors que té. Normalment amb els concursos públics aquesta informació doncs, es avalua, es demana i per tant forma part a l'hora de contactar empreses que pel seu import no faci falta el sistema de concurs, també per la lògica normal de contractació també demanes les dades i classifiques a l'empresa en funció de les seves competències i ara doncs, també hem de mirar, hem de fer un esforç de saber exactament els llocs de treball que estan creant i hem de fer, o sigui, no és difícil de poder verificar aquesta informació, però la informació que tenim molt a l'abast i per tant, doncs, com que sobretot els municipis que estem en el territori coneixem de primera mà, fa falta anar a buscar altres fons per saber doncs, què està fent aquella empresa en aquell territori. Per tant, anirem a prioritzar perquè és un tema que ho estem visquent malauradament molt de prop i especialment els regidors, com en el meu cas, promoció econòmica i inserció laboral, que ho toquem a diari, que anem a picar les empreses i et trobes amb aquestes sorpreses. Vull dir que no només estem defensant la dignitat personal i donant la resposta adient a aquesta provocació que ens fan, sinó que a més estem defensant això, la gent ho ha de saber, la gent de peu ho ha de saber, estem defensant els seus llocs de treball, estem defensant el seu benestar. Les retallades són això, tenen aquest origen. I la bandera espanyola ha de ser de la mida de la seva sala democràtica. O sigui, la mínima expressió. I per tant la bandera és el símbol del que estem patint i la gent ha de saber que estem patint perquè hi ha moltes coses que les estem patint en silenci. I la gent ha de saber a què estem jugant i què significa tot això i per què fem tot això. No és una qüestió només d'una bandera, no és només una qüestió simbòlica. És el símbol d'una voluntat que tenim de treure'ns aquesta llosa de sobre. I és imperatiu perquè ens va les empreses. Els llocs de treball no els creen les institucions. Els llocs de treball els creen les empreses. I si no els donem recolzament en aquest moment, doncs poden anar a buscar a la Xupruca en un altre territori. I això significa doncs, pràcticament la ruïna del país. Sí, volia fer una puntualització que pensem que ja s'ha dit abans, però tant el regidor Alexandre que jo mateix som electes per Solidaritat Catalana i membres de Catalunya Acció. Som electes per Solidaritat Catalana. Després també vull dir que a la pròxima assemblea de l'AMI farem la proposta per tal de que l'assemblea accepti seguir també perquè per aquest camí, és a dir, que accepti aquesta proposta que fem avui, assumi aquesta proposta. Ja vam fer, aprofito per dir que en la darrera assemblea que es va fer a Vilanova i la Geltrú vaig presentar una proposta que es va aprovar per unanimitat que demanava que tots els ajuntaments de l'associació es declarin territori lliure i sobirà i facin sobirania fiscal i tot això amb la màxima urgència. Això es va aprovar per unanimitat de l'assemblea. El tema de
dels productes, vull dir, no només m'imagino que és als ajuntaments, sinó fer una crida també a la ciutadania. Sí, sí. És a dir, fer una crida a un contraboicot, no? A la nostra ciutadania i a la ciutadania de Catalunya. És per això que el manifest que hem llegit també doncs, convidàvem a tots aquells ajuntaments i aquells alcaldes que vulguin seguir doncs, aquesta iniciativa a que convidin a tots els seus veïns que comparteixin l'actitud del seu ajuntament de no posar la bandera espanyola a la façana de l'ajuntament, que els convidin doncs, a seguir les mateixes passes del consistori respecte a la compra o a la contractació de serveis d'empreses espanyoles. Tenint sempre ben present una cosa, que de moment la Constitució no obliga a un senyor de Vic a comprar pernil de Jabugo de Salamanca. De moment, la Constitució això no ho prohibeix. Per tant, estem en un lliure mercat i la gent doncs, pot fer ús de la seva capacitat de consumir el qualsevol, doncs, de consumir qualsevol o contractar qualsevol servei d'aquell indret doncs, que vulgui. Això no és, evidentment, doncs, cap vulneració de la llei, com és natural, i en definitiva doncs, això és la resposta també a una actitud per part de bona part de la població espanyola instigada per bona part de la seva opinió pública a boicotejar empreses i productes catalans. Això és un fet, això està passant. El que passa que les patronals catalanes hi ha un pacte de silenci al respecte, però amb la boca petita i amb petit comitè han de reconèixer que això s'està produint. En una situació de crisi com la que estem patint, això està perjudicant a bona part de les nostres, una part de les nostres empreses que també tenen en el mercat espanyol bona part de la seva facturació. Per tant, doncs, qui no vulgui pols, que no vagi a l'era. I serà la primera vegada, doncs, en aquest cas, que els catalans paguem amb la mateixa moneda. Tenim present que els boicots contra Catalunya com a mínim ja estan documentats des de l'any 1932, amb l'aprovació de l'Estatut de la Segona República, quan es repartien pasquins per terres espanyoles cridant a no comprar productes catalans a causa de l'aprovació de l'Estatut de l'any 1932. Per tant, com a mínim documentat el boicot contra productes catalans portem 80 anys, si no recordo malament. Els catalans, per la nostra banda, sempre hem anat consumint els productes amb els criteris normals, en base al seu preu, a la seva qualitat, etc., sense fer cap mena de distinció pel seu origen. Ho han fet sempre. Ara bé, ha arribat un moment, que tal com ha explicat, per exemple, el regidor Àlex Afero, i també en Jordi Fornes, ha arribat un moment que aquest és un gest que s'ha de tirar endavant, primer per dignitat, per respondre a la delegada del govern, i en segona instància doncs, també per defensar doncs, les nostres empreses i els nostres llocs de treball. Probablement no ho saben, però el sector de la pesca és un sector molt important en el municipi d'Arenys de Mar, però no només Arenys de Mar ho pateix, sinó que ho pateix tot el sector català de la pesca, pateix un boicot legal per part del propi estat. Quan arriben els ajuts econòmics de Brussel·les per a aquesta activitat tan important, tan capital per a la nostra economia, doncs el repartiment que se'n fa és des de fa dècades, és extremadament descompensat entre el que reben altres territoris de l'estat espanyol i del que rep Catalunya. Això ha fet, per exemple, un detall que hem passat en qüestió només de 10 anys de produir el 70% del peix que pesquem a només produir el 40% del peix que mengem. O sigui, ja tenim una dependència d'un 30% més en el consum de peix. I això és degut a que, ja dic, aquestes subvencions europees doncs, van molt més a les gestiona pel Ministeri de Pesca i això va repartir doncs, favorablement amb altres territoris. En el municipi d'Arenys de Mar hem vist, per exemple, que quan fem els nostres pescadors per la durada biològica doncs, reben uns diners molt petits que no els hi permet fer masses inversions. En canvi, pescadors andalusos reben 4, 5 i 7 vegades més diners i venen, quan s'acaba l'aturada biològica, venen amb barcos molt més potents i acaben en pocs dies amb la pesca que pacientment hem estat esperant. Clar, a l'atur que hi ha en el sector de la pesca, les famílies que s'estan venent les barques de pesca en aquests moments, i un sector com aquest tan nostrat, doncs no és casualitat que estigui gairebé a tocar de la ruïna. La Confraria de Pescadors de Mataró, per exemple, ha desaparegut. I són fets que estan ocorrent, estan passant avui. I amb això no podem amagar el cap sota l'ala. Hem de reaccionar d'aquesta manera, hem de mirar de fer-ho. Llavors, com preguntava abans,
els mecanismes que tenim els ajuntaments per poder destriar, els ajuntaments tenim mecanismes. I els consumidors també ho tenim fàcil, també ho tenen fàcil per destriar quina empresa és d'aquí i quina no ho és, perquè els espanyols ja s'han encarregat de fer una aplicació per telèfon mòbil que t'ho fa, et dona aquesta informació. Per tant, només han de baixar-se l'aplicació i veure quines empreses són els nostres enemics, ja ho fan, doncs aprofitem-ho, i n'hi ha maneres. I amb la consciència de que estem defensant la nostra economia, estem defensant el tap de la taula i estem defensant un futur amb les mínimes garanties. Això és cert, l'aplicació aquesta que hi ha és una aplicació d'Android, si no recordo malament, i això ho ha creat, diguem-ne, bueno, ho han creat els espanyols, per discriminar, diguem-ne, empreses catalanes d'empreses espanyoles, però també es pot fer l'inversa. Per tant, doncs, això també és un element doncs, que es pot fer. Vull dir que aquestes accions ja, per l'altra part, ja s'estan portant, hi ha conseqüències greus, i per tant, el que hem de fer és donar cop de volta i mirar de donar suport, suport efectiu, contractant a les nostres empreses. Per tant, no és un tema banal. Alguna cosa més? Si no, vols recordar el seu nom, sisplau? Santiago Espot. Càrrec? President de Catalunya Acció. Alguna pregunta? Doncs gràcies per haver assistit. Ara parlem.